nostres refugiats que fugen de la guerra, conflictes bèl·lics que són possibles en part gràcies al subministrament d'armament a les parts implicades. En el cas d'Espanya, un informe alerta sobre algunes operacions de venda preocupants. L'informe Armes Marca Espanya, elaborat a petició de les ONGs Fundipau, Amnistia Internacional, Greenpeace i Oxfam Intermón, adverteix que entre les operacions d'exportació fetes el 2014 hi ha la venda d'armes a l'Aràbia Saudita, país que lidera la coalició que bombardeja el Iemen. Les ONGs també constaten que hi ha autoritzacions de venda d'armes a l'Iraq i a Ucraïna i denuncien un possible desviament d'armes venudes al Camerún cap a la República Centreafricana, amb el risc que agreugin la situació en uns països on es cometen violacions dels drets humans i del dret internacional. L'informe constata que en l'última legislatura hi ha hagut un increment de les exportacions i destaca que l'any passat es van vendre armes per valor de prop de 3.500 milions d'euros. Finalment, alerta de la falta de transparència i de control sobre la informació i la venda d'armes. Doncs per aprofundir una mica més en aquesta qüestió, ens acompanya aquí al plató Jordi Armadans, director de Fundipau. Bon dia i moltes gràcies. I també podem parlar amb Alberto Estevez, expert en comerç d'armes i autor de l'informe Armes Marca Espanya, en què ens remetíem ara mateix. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Primer de tot, Espanya, ara veiem tot el tema d'aquesta crisi dels refugiats, que provenen bàsicament o en gran part de Síria. Espanya no ven armes directament a Síria, almenys en els últims anys, però sí que segons aquest informe es parla de que podrien arribar-hi indirectament, perquè Espanya les ven a l'Aràbia Saudita i l'Aràbia Saudita les podria vendre a actors no estatals, es diu, tant a la Síria com al Iemen. A qui es refereixen aquests actors? Bé, està clar que és una zona en la qual hi ha molta conflictivitat, hi ha hagut moltes situacions de conflicte armat en altres moments i alguns que s'han allargat, i que, per tant, hi ha una certa transferència, òbviament il·legal, d'armes, en les quals, per exemple, doncs, sabem que situacions d'Iraq, doncs, armament d'Iraq ha acabat en zones de Síria, que Aràbia Saudita doncs, ha estat ajudant, acompanyant, armant alguns actors rebels dins de Síria, que considerava que eren més propers a les seves tesis. Per tant, hi ha un tràfic d'armes important en aquesta zona i, per tant, qualsevol transferència a algun dels estats d'aquesta zona òbviament pot tenir algunes conseqüències, algunes derivades que ara no estan previstes. No? Per això sempre insistim molt que el govern, quan vengui armes, ha de tenir molt clar no només la situació de drets humans en el país que ven, que és òbviament que això és de les primeres coses que ha de mirar, sinó després també assegurar-se que això no pugui tenir doncs una transferència a una altra zona conflictiva. No? I, per tant, ha de valorar realment quin impacte final tindrà aquestes armes. Perquè, a més, per exemple, a Espanya s'ha detectat, en l'última dècada, s'ha detectat un important increment del negoci de la venda d'armes, un negoci que, sobretot, ha crescut en l'última legislatura, del 2012 al 2014. En podem veure, de fet, una gràfica que tenim a disposició, que s'ha venut doncs, armament per valor de gairebé 3.500 milions d'euros. Veiem aquest increment al llarg dels anys i veiem que, sobretot, en aquesta última legislatura ha crescut moltíssim la venda d'armes en relació, per exemple, amb l'anterior. Li transmetem aquesta pregunta a l'Alberto. Senyor Estevez, a què cree usted que se debe este incremento del negocio de las armas en España? Bueno, es una política decidida y muy clara de apoyo a la exportación de armas, no solo en la última década, que la que ha crecido de forma importante, el número de armas exportadas alrededor de un 50% en comparación con la década anterior, perdón, con la legislatura anterior, pero en la última década, en los últimos 10 años, se ha pasado de vender 400 millones de euros a 4.000 millones de euros. Entonces, se ha multiplicado por 10 las exportaciones. Y esto es resultado ni más ni menos que de una política decidida de exportación, de apoyo a la exportación de armas. De hecho, existe un grupo interministerial para potenciar esta exportación y una decidida agenda exportadora por parte del actual ministro de Defensa, el señor Pedro Morenés, que está estrechamente vinculado a las empresas de armamento. De fet, Pedro Morenés va ser conseller d'una empresa armamentística fins l'any 2011. Pot ser possible doncs, que això, aquesta presència, aquests interessos del ministre de Defensa facin créixer aquesta voluntat de negoci d'un sector com el de l'armament?
Sí, tot i que diria que d'alguna manera quan es va nomenar Pedro Morenés ja hi havia, diguéssim, en previsió la voluntat de que el ministre de Defensa fos una persona que conegués bé el sector de la indústria militar, no només l'àmbit de la defensa, sinó la indústria específicament, que generés confiança i que permetés obrir portes, no? És a dir, que el govern espanyol hem de ser conscients que durant molts anys es va comprometre a moltes adquisicions d'armes a empreses espanyoles, que era un volum pressupostari molt elevat i, per tant, és una factura a la qual no pot fer front. I, per tant, per compensar aquestes no compres d'armes que teòricament estaven compromeses, una de les solucions és probablement obrir mercat a aquestes empreses espanyoles fora, no? I llavors un bon coneixedor de la indústria, doncs, ha tingut, com deia Alberto, un paper molt actiu intentant trobar noves portes, noves finestres a la venda d'armes espanyoles, i el que a nosaltres ens fa tema és que això s'ha fet a compte de la curiositat amb la qual cal fer tot aquest tema de la venda d'armes, perquè hi ha la llei espanyola, hi ha una posició europea, hi ha el Tractat de Comerç d'Armes Mundial, que obliguen a uns requisits a l'hora de vendre armes, no? I això és el que ens fa patir que no estigui prou en compte. Perquè vostès denuncien, senyor Estévez, usted denuncia en el informe la falta de transparencia del gobierno español a la hora de explicar dónde van las armas y qué armas se venden exactamente. Sí, el informe que hace anualmente, bueno, cada seis meses el gobierno español, es efectivamente de los más avanzados en la Unión Europea, pero puede, si hay voluntad política, obviamente puede ser mucho más transparente. En estos momentos no es posible saber, por ejemplo, cuando España vende armas a Colombia o a Irak, como ha hecho en el último año, saber exactamente qué unidades militares o policiales reciben y usan las armas españolas. Y en el caso de Colombia... ¿Por qué no es posible saberlo? Pues porque el nivel de detalle que se da en el informe español no es suficiente para saber si pues, ametralladoras o bombas o otro tipo de armas que se venden a estos países se destinan a una unidad en concreto. Es decir, en Colombia, por ejemplo, existen unidades del ejército colombiano que actúan en connivencia con los paramilitares y que son responsables de numerosas y gravísimas violaciones de derechos humanos y del derecho internacional humanitario. Esto no es posible saber cuál es el destinatario según la información que facilita el gobierno español. Lo mismo ocurre, como decía antes, con el caso de Irak. Se han vendido pues, vehículos, bombas y otro tipo de armas al Ministerio de Defensa iraquí, y Amnistía Internacional y otras organizaciones han denunciado cómo milicias iraquíes actúan en connivencia con el gobierno iraquí y son responsables de torturas, de secuestros, de ejecuciones extrajudiciales. Desgraciadamente, ese paso, saber exactamente qué tipo de arma se exporta y quién la recibe, quién la usa, no es posible actualmente saberlo según la información que facilita el gobierno español. Eso es una cuestión de voluntad. Y es obvio que esta falta de información lo que hace es dificultar que puedan haber los controles necesarios. Obviamente. El gobierno español dice, bueno, nosotros acordamos una serie de documentos y de control con las exportaciones, pero eso no es suficiente. Digamos que hay tres patas, que es primero el análisis previo a la exportación, segundo los documentos de control y en tercer lugar los mecanismos de verificación una vez que se exportan las armas. Y en dos de esos tres elementos flaquea el sistema español de control. Por eso hemos hecho Amnistía Internacional, Fundipau, Greenpeace y Oxfam Intermón diversas recomendaciones al gobierno español y al Parlamento y a los partidos políticos para mejorar este sistema de control y evitar que las armas españolas puedan ser utilizadas para cometer atrocidades. Amb Jordi, parlem doncs d'una doble cara, de vegades, dels governs, en aquest cas és del govern espanyol, ja que estem parlant de l'exportació d'armes des d'Espanya, amb el fet de fer cimeres, de fer reunions per solucionar, doncs, per exemple, el problema que hi ha ara amb els refugiats, no? Escollim una quota de refugiats, però anem a buscar l'origen, no? De per què aquests refugiats venen aquí, perquè hi ha una guerra a Síria, perquè hi ha aquesta guerra a Síria. En el fons, perquè hi ha un armament que fa possible aquesta guerra, aquest conflicte bèl·lic. Hi ha, doncs, possiblement una doble cara d'aquests governs que prenen aquestes mesures, però, d'altra banda, segueixen subministrant, venent, de fet, les seves empreses aquestes armes. Està clar que això és un dels problemes en els que ens trobem, no? I per això cal insistir moltíssim que la venda d'armes no és una activitat innocua, que no tingui impactes, diguéssim, negatius, i que, per tant,
els governs han de ser molt responsables amb el que fan i entendre que una venda d'armes, una transferència d'armes, una cessió d'armes pot acabar suposant vulneracions de drets humans, matances, genocidis, etc. Per tant, des d'aquest punt de vista, cal que hi hagi cada cop més control sobre el que passa i més valoració i anàlisi sobre les conseqüències d'aquestes possibles operacions. Hem de recordar que en els darrers 20-25 anys tenim la llei espanyola, hi ha a la Unió Europea doncs, la posició comuna respecte al comerç d'armes i finalment tenim el tractat d'armes des de fa pràcticament mig any. I això són nous instruments que permeten una mica que tots porten l'accent en això, és a dir, que no ens podem desresponsabilitzar quan es venen armes, perquè finalment, si hi ha un genocidi, si hi ha una matança, si hi ha una guerra, això ve derivat, ve alimentat per aquestes armes, no? I per tant, cal ser molt curosos, cal vigilar i cal responsabilitzar-se finalment d'aquestes operacions. No? Cal estar-hi sobre, entenc, no? Com la feina que feu tots vosaltres, aquestes ONGs, estar-hi sobre doncs, perquè realment hi hagi aquesta pressió, entenc, i es puguin fer aquests controls per evitar... I perquè, evidentment, conseqüències humanitàries desastroses, com ara estem patint, no venen del perquè sí, venen d'una conseqüència d'unes polítiques determinades i això cal tenir-ho present abans de fer aquestes coses. No? Doncs moltes gràcies, Jordi Armadans, director de Fundipau, per acompanyar-nos. I gràcies també a Alberto Estevez, des de Vigo, per estar també esta mañana aquí en el 324. Buenos días. Gracias a vosotros.